Les bessones de Prullans, Àneu i Urgell i Isern s'han proclamat campiones d'Espanya de futbol sala sub-14 amb la selecció catalana en la competició disputada fa uns dies a Galícia. Les sardanes i les seves companyes van passar una fase de grups amb rivals forts per enfrontar-se contra Castella-La Manxa a la semifinal i contra Madrid a la final, on van endur-se el títol. Un èxit inusual pel fet d'haver-lo assolit juntes i proveir d'una comarca petita com Cerdanya, on l'accés a certs recursos és limitat. Va ser una experiència molt xula. Sí que és veritat que és molta concentració en un moment i molts partits en una setmana, però al final t'ho passes molt bé perquè vas a jugar a l'esport que a tu t'agrada. I doncs ens ha sortit bé. Hem anat a guanyar, a competir i al final hem guanyat. Fa 2 anys van ser escollides per formar part de la selecció catalana i el seu objectiu és jugar a futbol 11. Bueno, a mi m'agradaria jugar professional a futbol 11, però de moment seguiré futbol sala perquè tots els futbolistes professionals han començat a futbol sala i tenen molt joc. Actualment jugant amb l'equip del Badruna Puigcerdà amb un equip mixta i això, creuen, els ha permès millorar. Ens ha fet créixer molt perquè també amb el poder jugar mixta ens ha deixat poder competir més i poder seguir jugant, perquè possiblement no haguéssim pogut seguir jugant. I ara amb la comarcal i amb la selecció catalana hem crescut molt més. Per ara, doncs, seguiran entrenant a casa, però amb l'objectiu de ser algun dia jugadores professionals.